aquesta segona part de la presentació del projecte tècnic de Medi Obert. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, aquí a la taula ja és una ponència tècnica. Fins ara, fins al moment, doncs, hem estat explicant la gènesi d'aquest projecte. Aquesta taula pretén ja concretar més en detall doncs, alguns dels aspectes més importants i més rellevants d'aquest projecte tècnic. I, per tant, comptem amb la presència de tres persones que us presentaré. I també volia dir en aquest moment que aquestes tres persones, dues d'elles són en Màrius i en Carles Mendieta, assessors que ens han assessorat i han assessorat com amb la seva expertesa en tota aquesta part del projecte tècnic, però a més manca la presència de tres persones més, com és el Lluís Sáez, l'Antonio Andrés Puello i en Jesús Vilar, tots ells que van estar també acompanyant-nos, ajudant-nos amb la seva expertesa, amb el seu saber, amb tot aquest procés durant tot aquest període de temps que va des de gener fins fa després de l'estiu, que es va tancar concretament el 10 d'octubre, si no recordo malament, que ja es va poder presentar el que era ja el projecte definitiu al centre d'estudis. Bé, sense extendre'm més, jo aquesta ponència tècnica vol exposar-vos, ja sé que tots l'heu llegit, en tot cas sí que s'entrarà més en detalls de determinats aspectes que ens interessa des del punt de vista de la justícia juvenil i concretament de Medi Obert, però també ens interessa a tots en quant són doncs, unes parts que són innovadores, com és tot el tema de l'avaluació. Bé, per tant, en primer lloc presento en Jordi Burcet, el coneixeu, ell ens parlarà doncs, una mica de... farà uns petits detalls, uns petits flaixos de cada capítol i amb el qual li dono la paraula. Gràcies. Bé, molt bon dia. En primer lloc dir-vos, bueno, això és aquesta seria la ponència tècnica i en principi aquí és la part en què us hauríem d'explicar una mica quines són les línies generals d'aquest projecte tècnic que tots plegats hem elaborat, diguem, no? Quan amb l'equip que estàvem elaborant doncs, aquest projecte tècnic vam estar planificant una mica aquesta jornada, no? I vam dividir-nos una mica doncs, buscar qui podia intervenir i tot plegat una mica per descart de la resta de membres de l'equip de redacció i tal, doncs em va tocar a mi doncs, fer aquesta presentació, diguem, no? Aquesta presentació que de fet és una situació una mica peculiar perquè aquí no és que vingui jo a portar res que hagi fet jo directament, sinó que sóc una part més de tot el que tots vosaltres hi hem anat posant, diguem, no? I per tant, aquí faré una mica com de cronista o de, diguem, de redactor o per explicar-vos una mica quatre trets fonamentals d'aquesta ponència, no? Després, m'estic acompanyat aquí doncs, pel Carles i pel Màrius, és una qüestió doncs, que imposa bastant, no? Estar acompanyat de dues persones d'aquest nivell. En Carles farà una mica la posada en valor d'aquest projecte en relació doncs, al que significa un projecte tècnic per a una organització, diguem, no? I en Màrius parlarà d'una de les parts més innovadores d'aquest projecte, com pot ser tota la part de l'avaluació, que és una part que s'ha incorporat nova i que en l'anterior projecte tècnic doncs, no figurava o figurava molt poc, diguem, estava poc esmentat. Diguem, no? Llavors, bueno, doncs, donat que des de l'equip de redacció i d'entusiastes doncs, van assignar a mi doncs, aquesta tasca de presentar-vos el projecte tècnic, una mica el que m'hi permet el luxe és de dir, bueno, com que el que hauré de fer és explicar-vos una mica les coses, els apartats més destacats, diguem, els aspectes més rellevants i més novedosos del projecte, poder el que sí que em permetré és una mica la qüestió de batejar la criatura. És a dir, després de 30 anys de gestació
per part dels tècnics de Medi Obert d'aquest projecte, hem estat mares i pares d'una nova criatura, el projecte tècnic de Medi Obert. Ha estat una gestació lenta, 30 anys, on tot el col·lectiu hi ha participat i un part una mica precipitat que ens ha fet córrer tots a darrera hora, tant a l'equip d'entusiastes com de responsables. Els que som pares, però sabem perfectament que malgrat tot aquesta és la part més senzilla d'aquest procés, que ara per davant se'ns obre un camí on caldrà-hi posar molt esforç i molt de sacrifici per tal que totes les esperances i les emocions de les que ens en parlaven a la ponència anterior, diguem, no? I l'oportunitat esdevinguin realitat. Aquesta metàfora de la criatura em ve molt a tomb per el que us deia fa un moment, de parlar del nom, de com li posarem en aquest projecte tècnic. No? I això vindrà una mica, aquest nom, en funció de quins són els trets més destacats que en principi jo he identificat en aquest projecte. No? Els tècnics que fa més anys que treballem en aquesta casa, doncs alguns ja portem doncs, 24 o 23 anys treballant-hi, a l'antic projecte tècnic l'anomenàvem el projecte tècnic de gestió de la responsabilitat. Parlàvem del projecte de responsabilitat, diguem, no? En aquell projecte, d'aquell moment, es va consagrar una nova forma d'actuar amb els joves. I vam passar d'un model assistencial en què es fonamentava en cobrir les necessitats i mancances del jove a un model on el centre d'intervenció es posava en la responsabilització d'aquest jove envers els seus actes. Aquell nou model, el de responsabilització de l'anterior projecte tècnic, no trencava, però, amb el que es havia vingut fent fins aleshores, sinó que hi afegia un enfoc diferent, més especialitzat, un matís específic que donava resposta a la raó de ser del tècnic de Medi Obert, el tècnic de Medi Obert, de l'antic delegat d'assistència al menor, no? Tot distingint i diferenciant la seva intervenció de la d'altres professionals del camp social, sense deixar, però, que en cap moment d'orientar els menors i les seves famílies per cobrir les mancances bàsiques del seu desenvolupament. És a dir, això no ho vam acabar perdent del tot, sinó que ho vam incorporar senzillament en aquest nou projecte que vam elaborar en aquell moment. L'actual projecte ha afegit a aquest model de gestió de la responsabilització uns nous elements tècnics especialitzats que ens permeten prevenir la reincidència delictiva dels joves en seguiments, que ens han de permetre poder fer això. I quins són aquests elements de prevenció que recull aquest projecte tècnic i que s'han incorporat o s'incorporaran al treball dels tècnics de Medi Obert, no? Hi hauria primerament una colla d'elements que podríem anomenar que serien més de caire més tècnic, no? Elements, per exemple, per diagnosticar el risc de reincidència, no? Per exemple, l'eina SABRI, diguem, seria un, no? L'altre seria elements per intensificar o, diguem, reduir la intervenció en funció del risc de reincidència. Aquests són uns altres elements que haurem d'anar incorporant poquet a poquet, eh? Després hi ha uns altres elements que són per sistematitzar les intervencions, per sistematitzar més les intervencions, no? Que seria l'ús de programes i eines didàctiques cada cop és més palès en les nostres intervencions, diguem, no? Un altre element tècnic seria el que després ens parlarà en Màrius, que és tots els instruments que haurem d'implementar per l'avaluació de tots els nivells d'intervenció que fem, des dels programes, les mesures, etc. No? Després hi ha uns altres elements que s'incorporen al projecte tècnic que es podrien anomenar de tipus organitzatiu, no? Com són, per exemple, el tema de l'especialització dels professionals. Sabeu que d'aquí s'està treballant ara amb un document que ja està elaborat i ja està aprovat i que s'ha d'implementar, encara no ho hem fet, d'especialització dels professionals. Un altre element organitzatiu és el tema de potenciar la col·laboració institucional i del treball en xarxa. És una cosa que ja venim fent, però que aquest model
d'alguna manera ve a consagrar i ve a dir que és una línia que cal aprofundir. Un altre element tipus organitzatiu és el tema que es va recollir en el projecte tècnic de la immediatesa de la intervenció. Això és una cosa que no depèn de nosaltres directament, que depèn dels jutjats i de les fiscalies, però que nosaltres tenim el nostre marge per intentar treballar a fi efecte d'aconseguir que la nostra intervenció sigui més immediata, més ràpida i més immediata. Un altre element de tipus organitzatiu seria justament aquest acte, diguem, aquest projecte, diguem, el tema de la participació del col·lectiu en la millora tècnica. Això és una cosa que havíem fet en altres formats, diguem, no? Comissions de treball, comissió de representants, etc., que aportàvem iniciatives en la millora tècnica i que ara, al segle XXI, el format que diguem, que es pot fer servir i que ens posa el centre d'estudis al nostre abat, és el projecte que compartim i que en els propers anys és un element a desenvolupar, diguem, no? I després hi hauria un altre tipus d'elements, que serien els elements de participació comunitària. La participació comunitària és un aspecte que ja hi hem treballat, que hi hem treballat sobretot molt individualment, cada delegat en la seva zona, amb el seu territori, intentant establir xarxes col·laboratives, però que en aquest projecte ja consagra la participació comunitària i li dona, és a dir, surt en molts apartats del projecte, es repeteix i s'insisteix en la importància que té la participació de la comunitat en l'execució de la mesura i com fer participar a la societat cada vegada més en aquesta participació. Per tant, com podem veure, aquest projecte tècnic té dos pilars bàsics. Per una banda, hi ha el pilar de la responsabilització del jove, del qual s'han conservat els elements que ja configuraven l'anterior projecte tècnic. És a dir, la part d'aquesta responsabilització no s'ha perdut en cap moment, s'ha conservat com no podia ser d'altra manera i com la llei mateixa consagra, i per altra, s'han incorporat tots aquests elements de prevenció de la reincidència dels que acabem d'enumerar ara fa un moment. Tenint en compte aquests elements més nous del projecte que fan referència a aspectes de prevenció de la reincidència, la primera proposta en quant al nom que se li ha de posar al projecte aquest és el de projecte tècnic de prevenció de la reincidència. És una proposta que faig i crec que seria poder la més indicada donat els elements més novedosos que en aquest camí, en aquest aspecte s'hi han introduït. I ara tot seguit passaré a fer una petita i ràpida descripció del projecte que tothom té a les mans, que la majoria coneixeu perquè hi heu participat i perquè heu fet esmenes i perquè hi heu aportat el vostre coneixement i el vostre saber, però que aquí també tenim persones d'altres col·lectius i d'altres institucions que no el coneixen tant i per tant vam acordar aquí a la taula que era oportú que en aquest moment i en aquest acte es pogués fer un petit repàs de quins són els aspectes més destacats d'aquest projecte. Llavors, dir-vos primer de tot que aquest projecte té 10 capítols, si comptem la presentació, els agraïments, la bibliografia, etcètera. Els dos primers capítols, que parla de la presentació i els agraïments, tant el director general com el cap de l'àrea han destacat fonamentalment dos conceptes que ja us han explicat abans, que són, per una banda, el lligam que té aquest projecte amb la feina feta durant aquests 30 anys, és a dir, que s'arrela plenament en tota l'experiència del nostre col·lectiu, i per altra, el valor afegit que suposa el fet que aquest projecte s'hagi elaborat col·laborativament. El capítol 3, que és el capítol d'introducció, justificació i situació per situar en aquest moment aquest projecte, hi trobem relacionats els canvis pels quals era necessari d'abordar de forma immediata el nou projecte tècnic. Canvis de tipus legislatiu i de tipus d'organització administrativa, per una banda, i per l'altra, les importants transformacions de tipus social i sociològic que s'han produït en aquestes darreres dècades i que han afectat molt especialment la població que tenim, tant per les seves característiques com també
pel marc de relació de convivència que ha anat canviant durant aquests darrers anys. El capítol 4, el marc normatiu, és on rau una de les principals motius pel qual se tenia que fer ja tardava una mica aquest nou projecte tècnic, i que no era altre que el fet d'adequar tota la nostra intervenció a la llei 5-2000, que és la que ara tenim, que estem executant, diguem, no? I que l'anterior projecte tècnic encara s'havia fet en l'anterior marc legal, diguem, no? El capítol 5, que és on es parla de la visió, la missió, els eixos estratègics de l'àrea de medi obert, és on es concentren algunes de les aportacions teòriques i programàtiques més destacades d'aquest projecte. I aquí apareixen algunes paraules noves, de les quals ja moltes d'elles ja estem familiaritzats, però d'altres poder seran de nou ús a partir d'ara. Algunes d'elles, per exemple, apareixen idees i conceptes com, per exemple, la reducció dels factors de risc i potenciació dels factors de protecció, la prevenció del risc de reincidència, la potenciació d'accions preventives a la comunitat, la identificació del treball en medi obert com un servei públic especialitzat, la visió participativa i dinàmica del col·lectiu com a generador de coneixement i d'eines i procediments per a la millora constant. Una altra aportació significativa d'aquest capítol 5 és la definició d'11 eixos estratègics de treball prioritari, els quals estableixen unes noves prioritats, algunes de les quals ja estaven recollides en l'anterior document, en l'anterior projecte tècnic que hi havia, el model de justícia juvenil de l'any 2000, i algunes són noves. D'altres se les hi ha donat un enfoc nou, i per d'altres, i per fi, hi ha algunes altres que han desaparegut, que han desaparegut pel fet que moltes d'elles estaven recollides ja en els mateixos textos legals, diguem, i no calia tornar-les a incloure en aquest document. Una altra novetat que recull aquest capítol fa referència a les competències professionals bàsiques dels professionals de l'àrea de medi obert i a la consagració de la cooperació entre les diferents unitats de la Direcció General com un element imprescindible a l'hora d'implementar totes les respostes educatives. El capítol 7 és el capítol més extens del projecte tècnic i això es descriu en les actuacions dels professionals dels equips de medi obert. Hi ha un primer apartat d'aquest capítol on s'adequen les intervencions dels tècnics en funció de les possibilitats d'intervenció de la llei 5-2000. Un segon apartat recull els àmbits d'actuació dels tècnics de medi obert i es posa un èmfasi especial en la intervenció comunitària. Hi ha un apartat que parla de la metodologia d'intervenció en el nou projecte tècnic i on integra les noves eines de treball, com per exemple són la valoració del risc, l'ús de les noves tecnologies, que també és un element que es recull de nou, novedós, de programes estructurats i d'avaluació de les intervencions i a més d'algunes altres que ja es venien utilitzant tradicionalment, com és l'entrevista, l'acompanyament educatiu o les visites domiciliàries. És a dir, s'ha volgut recollir també totes les diferents maneres d'intervenir que s'utilitzaven fins ara també. Pel que fa a l'elaboració del pla de treball, s'ha recollit especialment la nova estructura que va sorgir del grup BAT-ABAT, que va acabar es va acabar abans de l'estiu i el qual és plenament coherent amb tota l'orientació nova d'intensificació i de prevenció de la reincidència que aborda aquest projecte i una estructura de pla de treball que en els propers, diguem, en els propers mesos serà la que es generalitzarà i s'implementarà a tot el col·lectiu. També en aquest capítol es recull específicament les actuacions a fer en l'àmbit comunitari i d'altres actuacions en els que els tècnics de medi obert que estan pendents de desenvolupar, com ara que estan algunes que ja fem a més de la intervenció en mesures i d'altres que estan pendents de desenvolupar. Algunes com el tema de l'assessorament tècnic, que és una cosa que fem a més de l'execució de mesures, el tema d'intentar de potenciar i desenvolupar el que és la mediació en fase d'execució, la potenciació de la col·laboració de la ciutadania, això és un tema que ja veieu que es repeteix en molts capítols, així com també recull en aquest capítol tots aquells espais de suport necessaris
que necessitem per fer la nostra feina, com per exemple són el que seria la supervisió externa, que ara mateix no tenim per un tema pressupostari, però que en principi és un compromís que quan hi hagi possibilitats es pugui tornar a implementar, a la formació continuada específica, que és un tema important perquè tots els tècnics estiguem al dia contínuament, i la participació en espais de recerca i millora per part dels tècnics, com un element també bàsic de la nostra feina. El capítol 8 descriu i fixa l'ús de cadascun dels informes per relacionar-se amb l'autoritat judicial i també recull quin ha de ser el paper dels tècnics de medi obert, les audiències, les compareixences judicials i, finalment, una cosa que parlàvem també ara abans de començar aquesta presentació, vol potenciar la millora de la comunicació amb jutges i fiscals per intentar també complir un dels objectius que parlàvem abans de la immediatesa, en relació a la immediatesa de les respostes, diguem-ne. El capítol 9 és on hi ha una de les aportacions que parlàvem abans més significatives d'aquest projecte tècnic, com és el tema de l'avaluació, i que pretén o vol que s'incorpori l'avaluació en tots els nivells de la nostra intervenció, des de les mesures, a les eines i els programes, als processos d'intervenció, i finalment també es diu o s'especifica com s'ha d'avaluar aquest mateix projecte tècnic, en quins terminis i de quina manera. Sens dubte, aquest és un aspecte que pot comportar més canvis i de més calat pel que fa al treball en medi obert. La informació que l'avaluació pot aportar pel que fa al treball individualitzat amb els joves, com també a l'hora de planificar i quantificar el treball dels tècnics de medi obert, pot ajudar a consolidar i reconèixer adequadament el medi obert de justícia juvenil. Tot seguit el Màrius aprofundirà en aquest aspecte. I per últim, destacar un altre apartat, que a vegades es passa una mica per alt quan llegim un projecte tècnic, és el apartat de la bibliografia. La bibliografia que s'ha adjuntat aquí en el projecte tècnic és un recull molt sistemàtic i molt acurat que recull tota la producció que hi ha hagut en aquests últims 70 anys. Perdó, 70 anys. Perdó. Som vells però poder no tant. En aquests últims 30 anys. I el que sí que hi ha és un recull de 70 documents, això. 70 documents, que per dir que som un col·lectiu que escriu poc i que fa poca producció, que reflexiona poc sobre el que està fent, home, 70 documents, déu-n'hi-do, no està mal. I llavors poder a vegades el que poder hem de pensar, més que altra cosa, no és tant que escrivim poc, sinó que a vegades el que escrivim ho fem lluir poc. Som una gent que a vegades en tenim una mica de vergonya del que fa, i llavors ha de venir gent de fora a escriure sobre el que estem fent nosaltres. Quan moltes vegades ja ho hem escrit, i moltes vegades hi ha coses que ja estan fetes i que haguéssim posat més en valor en el seu moment, en aquest moment serien d'ús de tots plegats, i no hagués calgut que algú altre ens ho hagués vingut a fer. Espero que això no sigui el que passi amb aquest document, també. Vull dir que és un document que hem fet entre tots plegats i que, per tant, i que esperem que realment sigui un document que ens el creiem, que ens el fem nostre, que sigui aquest document, que sigui una mica la guia pels propers anys, i que és un document que, a més, que obre moltíssimes possibilitats per fer coses, diguem-ne, per explorar terrenys que fins ara no ens hi havíem posat, no? I això és una cosa que nosaltres ho hem fet, nosaltres ho hem aportat, hem obert aquestes portes i ara es tracta que nosaltres transitem per aquests camins. Per acabar, dir que aquest projecte col·laboratiu és una oportunitat nova per reforçar el col·lectiu, per consensuar actuacions, per millorar tècnicament, per il·lusionar-nos de nou amb aquesta feina fantàstica que és la d'ajudar a transitar els adolescents envers la integració en el món adult, el que l'Elisenda més o menys amb unes altres paraules explicava en la primera ponència, amb els seus encerts i les seves mancances, amb totes les aportacions i tots els silencis, com també explicava el Salvador en la seva ponència, aquest és el projecte tècnic que hem fet entre tots. S'han incorporat moltes aportacions i moltes han quedat fora,
però sincerament crec que tots ens hi podem acabar reconeixent i que ens podem sentir molt satisfets del resultat final que teniu aquí entre les mans. El nou projecte tècnic de medi obert, de treball i per treballar, obre moltes possibilitats per la millora tècnica de les intervencions i seria, per tant, molt lamentable i frustrant que aquest esforç que ha suposat l'elaboració d'aquest projecte acabés com altres documents col·laboratius plens de pols en un calaix. Espero que no passi això. És, doncs, responsabilitat de tots, tècnics, coordinadors i comandaments, maldar per posar l'esforç, les eines i els mitjans per extreure el màxim rendiment. Bueno, moltes gràcies. Bon dia i gràcies per deixar-me tornar a compartir una estona amb vosaltres, que sempre és un plaer, de veritat. Clar, quan jo pensava en què volia dir, el primer que m'imaginava era dir, i com serà una sala com aquesta el 2038 amb el nou projecte? No? Perquè si aquest ha durat 25 anys, suposo que aquest ha de durar bastant. Dius, home, no exageris tant, 2033. Clar, és una reflexió a fer, no? Se suposa que algú altre vindrà després i voldrà replantejar-se el programa, o el projecte. Ho dic perquè, en tot cas, el 2033 i probablement el 2038, uns quants de vosaltres seguireu en aquesta sala. Perquè, de moment, la jubilació està al 70. De moment. Alguns ja no hi serem, però alguns hi seran. Ho dic perquè no, sona lluny, però no ho és lluny, I, en tot cas, tant de bo tardi molt. Clar, la primera cosa que pensava era dir, en una sala com aquesta, com estaríem, no? I em venia al cap una idea molt senzilla, veient els meus fills i veient altra gent i tal, que hi hauria bastants de vosaltres que portarien piercings. I alguns tatus. I es volia com a normal, no? Dius, home, ja ha canviat això, Diria que sigui, clar, si aquests són els que han d'estar aquí, hi haurien coses diferents. Clar, la segona cosa que pensava és dir, vols dir que ens veuríem aquí? Vols dir que el 2035 es vindrà de llocs tan llunyans com Tarragona, Lleida o Girona? Està lluny, es costa anar-hi, Sí. O estarem tots connectats? I si estem connectats, vols dir que ens veurem les cares o veurem els avatars? Vull dir que cadascú ve a saber com és i es farà veure com vol. No tinc ni idea. Però m'imagino que coses d'aquestes acabaran passant. És a dir, que estarem en un lloc diferent en el que estem ara. Per què ho dic, això? Perquè les transformacions existeixen. Hi ha un llibre que ha sortit ara fa poc, ho recomano, de l'Antonio Muñoz Molina, que es diu, el títol està bé, diu Lo que era sólido. I el primer que es pregunta al començament del llibre, és un assaig, és en quin moment ens van canviar el món que no ens en vam enterar? Què estàvem fent? On érem? Per adonar-nos ara que el món no té res a veure amb el que nosaltres estàvem vivint, i ho estàvem vivint fa 4 dies. Vol dir, escolta'm, si jo comparo l'any 80 amb ara, diu, m'han canviat el món, no estic on estava, no? I allò que era sòlid no ho és, però no ho és enlloc i per res. No? En quin moment ens han canviat el món? I els processos de canvi moltes vegades són d'aquest tipus així. No són trencaments, sinó que són evolucions ràpides en el que t'enganxen a contrapeu i distret, que és pitjor. I llavors et trobes en situacions en les que no voldries estar. Bé, la primera pregunta és dir, com ens veurem d'aquí 20 anys, d'aquí 25 anys, què haurà canviat? I com comença a sonar ara, i jo crec que ja fa temps que és així, i una altra cosa és que potser quan comencem a verbalitzar, no es tracta tant que estiguem visquent una època de canvi, sinó que estem visquent de manera clara un canvi d'època, sense saber exactament què és la nova època, què és el que ens trobem, què és el que viurem. Això és com la revolució industrial. Quan anàvem a escola, algun dia o altre tocava l'examen de la revolució industrial. I explicaves molt bé el pas dels gremis al món industrial. Jo estic convençut que l'any 2080, el que serà l'ESO de llavors, que no sabem què serà, els nanos s'examinaran de la revolució no sé què de començament del segle XXI. I ho explicaran molt bé. Ara, el pobre personatge
de començaments o de finals del segle XIX no en tenia res, se li desmuntava el món. Ens passa una mica el mateix, segurament estem canviant d'època i no sabem cap on anem. En tot cas, la pregunta per mi no és tant cap on anem ni què viurem, sinó i què és el que no volem que canviï, que per mi és l'important. És a dir, molt bé, hi ha moltes coses que ens passaran, no sé què serà, hi haurà moltes de tipus anecdòtic, si voleu, el com ens vestirem i com veurem i coses d'aquestes, a nosaltres ens afecten menys. Jo crec que el projecte tècnic serveix per això, essencialment. El projecte tècnic essencialment serveix per explicar-nos i per dir-nos allò en el que no volem canviar en els propers anys. Allò per el que volem lluitar. Allò que volem ser, al marge de que passin coses i al marge de que ens canviï el món. Som el que som i volem ser el que volem ser. I això és un exercici especialment complicat, que és el que hem estat fent durant tots aquests mesos, durant tot aquest any, que és ser conscients del que som, del que volem ser, del que lluitarem i pel que val la pena que ens hi lluitem. A mi, però cadascú té la deformació professional que té, i jo també, però hi ha parts que a mi m'agradaria recordar, perquè al final dius, això és el que segurament acabarem mantenint al cap d'una colla d'anys. Dieu, i dieu vosaltres, dius, escolta'm, diu, per què servim? Perquè al final la pregunta és aquesta. Després, jo no sé si les intervencions les acabarem fent per Skype, si ens veurem físicament, si existirà, com existeix en aquest moment, el delicte d'un cert tipus, serà d'una altra manera, no ho sé. Però el que sí que sé és que la vostra voluntat és que us dediqueu a promoure la integració i l'inserció social dels menors i joves sotmesos al compliment de mesures i ordres judicials imposades pels jutges de menors. Queda clar el marc. Estem en el marc judicial. Volem integrar i inserir a menors i joves. Dic, mitjançant actuacions socioeducatives orientades a reduir els factors de risc i a potenciar i desenvolupar els factors de protecció. I ho diem de manera clara. No sabem què farem o com ho farem. El que sí que sabem és que nosaltres hem de treballar en el marc socioeducatiu per disminuir el factor de risc i enfortir a les persones, als joves, perquè estiguin més protegits, perquè tinguin més factors de protecció. I al final, amb la finalitat de prevenir el risc de reincidència en actes delictius i impulsar actuacions preventives a la pròpia comunitat. I això, com a frase, que podria ser una frase llançada un cant al sol, si és viscuda i ens serveix d'eix, jo crec que és una magnífica orientació d'allò que hem de seguir fent ara, el 2023 i el 2033. Però dieu una cosa, a més després, que a mi m'agrada especialment, que valoro, que dius, però com ens veiem a futur? Una cosa és el que som, i l'altra és dir, i a futur què hem de ser? I comenceu dient, volem mantenir i enfortir el servei públic. Som això, un servei públic, i volem lluitar i treballar per seguir seguint un servei públic. I això no és tan obvi. Aquí hi ha una intencionalitat clara, i per mi és bo que estigui posat al començament. No són frases vostres, no hi he participat. Les llegia i m'agradaven. I voleu dir, i dieu, i no només volem ser un servei públic especialitzat, sinó que volem ser reconeguts. I volem ser reconeguts no pel nostre contacte laboral, volem ser reconeguts perquè la nostra intervenció socioeducativa en medi obert és bona, perquè en sabem. I un servei que, a més de treballar, perquè ja ho hem dit, amb les actuacions socioeducatives i amb desenvolupar els factors de protecció, i un servei que més enllà d'això sigui capaç de generar coneixements, sigui capaç d'aprofundir en l'origen de la delinqüència i en tenir les eines i les metodologies per millorar aquesta prevenció i el tractament de la població. O sigui, no ens volem quedar en el focus, no ens volem quedar en el cas. Si no som capaços de partir del coneixement que anem elaborant, de partir dels indicadors, de les dades, de la informació, de tota aquesta documentació que ara parlava en Jordi dient, som capaços d'elaborar coneixement però no ens el creiem a vegades. Crec que és veritat i que és un element important.
I tant que és coneixement, i tant que en sabem molt més, i tant que hem avançat en aquesta línia. Dic, dieu, vaja, d'eines i metodologies per la millora de la prevenció i el tractament de la població atesa, i finalment acabeu dient una cosa que jo també em crec, i que me la crec profundament i que val la pena d'enfortir, dient, i que treballa estretament en col·laboració amb els òrgans judicials, això és una realitat avui, i voleu mantenir-la en el futur, però dieu una cosa que per mi és molt important també, i volem treballar en estreta col·laboració amb la comunitat. No som un equip que treballi amb el jove a partir d'una mesura i que se'ns acabi aquí la feina, sinó que si volem treballar en el coneixement, en l'enfortiment de la prevenció, en el coneixement de quins són els factors de risc, si volem ajudar realment a la societat que tenim, no n'hi ha prou en que s'executin unes mesures, sinó que hem de treballar conjuntament amb la comunitat perquè això realment tingui pes. I a més ho matitzem i diem, escolti'm, i al final, quins són els eixos que ens guien amb tot això? I ho expliciteu, i ho poso aquí en el projecte. Dieu, l'especialització, i que això és una feina complexa, és una feina que vol coneixement, que no es pot fer de qualsevol manera, que no és de bones intencions, que és una feina que cal saber-ne, i que aquests coneixements, a vegades, d'ordre socioeducatiu, són complexes d'aconseguir concretar. En aquí, jo crec que feu bé de posar, abans que res, l'eix especialització. És complicat, això. És molt complicat. Caràcter educatiu, directament, o servint per ajudar en el procés educatiu, o no ho estem fent bé, responsabilització del jove, responsabilitat d'intervenció individualitzada, el cas s'ha de tractar bé, dieu, intervenció en l'entorn familiar i social, no, l'individu no és aïllat, i ho expliqueu aquí de manera molt clara, avaluem, o sabem l'impacte del que fem, o no sabrem si estem ajustant els esforços o no. Hi ha molts estudis que van en aquesta direcció que diuen, escolta'm, avalui, avalui, perquè moltes vegades ens equivoquem. Ara us posaré un exemple d'això. Gestionem el risc, si tinguem el coneixement de saber què és el que pot provocar el que estem fent, podem treballar en l'àmbit preventiu o no podem treballar en l'àmbit preventiu, immediatesa, transitorietat, són claus. Hem de ser ràpids, perquè si no, deixem de perdre quasi totes les oportunitats que tenim del procés educatiu i de tots els eixos que havia comentat. Transitorietat, que això és una fortalesa i és una debilitat al mateix temps, però és una circumstància, és una condició. Treballem en el marc judicial i treballem en el marc d'unes mesures i no ho podem oblidar, ho dieu, propers, el territori és important i de manera diversificada. Deia l'avaluació com un dels punts, i això li toca més en el Màrius, fa poc llegia un article que comentava un tema que era interessant, deia, als Estats Units, que a vegades es permeten fer estudis, perquè tenen calés ells, tu, o com a mínim ho sembla, fan estudis socials, i miraven què ajudava a millorar en l'àmbit educatiu. Van agafar diverses escoles africanes i els hi van fer diferents intervencions. Amb uns van incrementar un 50% el professorat, amb uns altres hi van posar ordinadors i biblioteques, amb uns altres els hi van donar berenar, amb uns altres una bata, amb uns tercers pastilles pels cucs, dels ranos, i van fer d'allò. I al final van acabar contrastant que el que més impactava en l'educació eren les pastilles pels cucs, que valien 0,02 cèntims cada pastilla, perquè els nanos pobrets estaven fatal. La segona cosa que impactava eren les bates, perquè era molt més important el sentit de pertinença que molts altres sentits, per donar sentit a l'esforç, un aprenentatge, i si no recordo malament, el que menys impactava era el nombre de professors. Penso que les coses s'han d'avaluar, perquè l'important al final és l'impacte que tinguis. Si ens ho plantegem els adults en certs marcs, probablement apostaríem per posar-hi professors, biblioteques i ordinadors. I potser no és això. Penso que val la pena que ho tinguem clar. Per què ens serveix a nosaltres un projecte d'aquests? Home, primer que res, jo diria que per un marc d'entesa.
això de veure'ns a futur, dius, això és el que no hem de canviar, perfecte, però per què? Un marc d'entesa. Els marcs d'entesa sempre són complicats. Són complicats perquè tenen un risc que aquesta vegada jo crec que l'hem aconseguit cobrir bé, que és que acabem tinguent mínims comuns denominadors. I els mínims comuns denominadors són comuns, són denominadors, però són mínims. I això sempre és molt perillós, perquè al final acabes tenint tanta cosa, tan poca cosa en comú que serveix per poc. Crec que l'esforç que heu fet no és de mínims, sinó que és d'acceptació, de concreció, de posar les paraules precises, de construcció. Llavors, per mi és un marc d'entesa, que no un marc d'acord, que és molt diferent. No s'ha vingut a acordar, s'ha vingut a construir. Dos, ens ajuda a crear cultura. Crear cultura vol dir a tenir clar què prioritzem i quins valors són més importants per nosaltres. A tenir clar que no ens podem despistar del que volem ser. A tenir clar que en un determinat, davant de certes situacions o davant de certes pràctiques o davant de certes polítiques que puguin sortir, algú pugui dir, aixecant el braç, que vam dir que per sobre de tot érem diversificats, érem individualitzats i no val. O sigui, ens ha de servir per la tercera cosa, que és pel focus, per orientar cap a on anem. Què ha de passar? Doncs, si ho fem bé, el següent pas és actuar. Es tracta de començar a fer. Fa poc un directiu d'una entitat financera m'explicava que en els processos aquests d'absorcions o de fusions que han hagut en els marcs de les finances, es van quedar amb un banc, són aquests processos que han hagut, i em deia, diu, saps què ha passat? Diu que quan vam arribar en aquell banc, un cop fusionat, els plans que tenien de futur eren bons. O sigui, quan vam arribar allà amb ànim d'endreçar allò i de posar en pràctica com fer-ho funcionar, diu, estaven bé. Diu, quasi no hem canviat res. Diu, l'única cosa que els hi passava és que no ho feien. O sigui, tenien els plans, però no ho feien. No és cap tonteria. Fer plans està bé, però no és tan fàcil posar-los en pràctica. I cal tenir decisió, convenciment i actuar. Va? Llavors, la primera cosa que hem de fer és posar-lo en pràctica. Actua, perquè si no, algú altre ho farà per tu. Dos, o ens genera coneixement o comencem a enriquir en la direcció que hem dit, clara, inequívoca, el que estem fent, o estarem perdent una oportunitat important de fer el tercer pas, que és transformar. Si volem canviar les coses, les farem des de l'acció i des del coneixement. I ara tenim una bona guia per fer-ho. Però si no fem la resta, això no ens servirà. Què cal fer-ho? Doncs això, fer-ho, lluitar-ho i actuar. I una bona manera de fer-ho és explicar-ho. Jo crec que tots, seria bo que tard o d'hora tinguéssiu l'oportunitat d'anar i explicar-ho a gent. Crec que s'ha d'anar a explicar als jutges, crec que s'ha d'anar a explicar als fiscals, crec que s'ha d'anar a explicar a la Direcció General d'Infància, crec que, o de Joventut, a tothom, s'ha d'anar a explicar això. S'ha d'anar a explicar el projecte de Medi Obert, s'ha d'anar a explicar per diverses raons. Primera, per donar-li valor. I s'ha d'anar a explicar amb altres autonomies, i s'ha d'anar a explicar amb altres foros. Primera, per donar-li valor, perquè és que realment, explicant-ho a tercers que no ho coneixen, és quan més veus el valor del que té. I segona, per una raó simple i pragmàtica. Hi ha un principi que diu, si vols aprendre alguna cosa, explica-ho. I va molt bé. Vull dir que si realment vols començar-te a fer teu, si vols aprendre'l, si vols començar-lo a viure, res millor que haver-lo d'explicar a tercers, perquè segur que t'ajuda. Res més, fins al 2038. Gràcies. I a tothom, primer de tot gràcies per primer oferir-me la possibilitat de participar en un projecte tècnic nou de Medi Obert i segona per venir a explicar aquí una part doncs, novedosa, substantiva del projecte com és la part de l'avaluació. Algú va dir fa molts anys que de l'error se n'aprèn, però del caos no. Això no vol dir que quan no hi ha avaluació només hi hagi caos. Però el que sí que vol dir és que sense avaluació no s'identifiquen els errors.
I els errors, com ja s'ha dit, són una font inestimable d'aprenentatge, de fet, de les més importants. Quan un s'equivoca, té l'oportunitat de saber si ho avalua, en què s'ha equivocat i com pot millorar una nova situació perquè aquella equivocació no torni a passar. De l'error se n'aprèn, del caos no. I per identificar els errors necessitem l'avaluació. L'avaluació és un procés. I ho dic perquè quan es parla d'avaluació hom es pensa que l'avaluació moltes vegades consisteix només a tenir informació i a valorar-la. Però això només és una part de l'avaluació i probablement no sigui ni tan sols la més important, tot i que sense aquesta part no podem arribar al final del procés. D'això, d'aquest tema n'hem parlat amb algunes persones d'aquesta sala abastament, perquè porto 21 anys col·laborant amb el centre d'estudis. L'avaluació és un procés que efectivament comença per definir què és el que volem avaluar i per a què ho volem avaluar, què en farem d'aquesta avaluació. Si això no ho clarifiquem, tot el que vingui després serà paper mullat. Un cop clarifiquem què volem avaluar i per a què volem avaluar, hem de definir com ho farem i, per tant, definir els instruments, els moments, les persones i la situació més apropiada per, ara sí, recollir i enregistrar informació. Recollir-la i enregistrar-la. De la qualitat del procés de recollida d'informació en dependrà la qualitat del procés avaluatiu. Però de la qualitat en la manera en com enregistrem la informació en dependrà també el procés avaluatiu. Per tant, primer, definir què volem avaluar i per què, després, obtenir i enregistrar informació. No és el mateix. Obtenir-la vol dir identificar quin és el millor moment per recollir dades i enregistrar la informació és donar-los un suport en paper o com sigui. A partir d'aquí comença el que és autènticament el procés avaluatiu, que consisteix en base a criteris, en base a un marc, i el vostre és un marc molt definit, n'hi ha d'altres que són més oberts, el vostre, tot i que es digui medi obert, déu-n'hi-do de lo definit que està. A partir d'aquest marc, valorar aquesta informació. Fins aquí és el que habitualment la gent entén que és l'avaluació, recollir una informació i valorar-la. Però va increixent el procés, la part més important ve ara. En funció d'aquesta valoració, lo important d'un procés avaluatiu és prendre decisions. Però amb la presa de decisions tampoc en tenim prou. Les decisions s'han d'implementar, s'han de portar a la pràctica. És a dir, i aquesta és una idea recurrent, el Carles ja l'ha dit també, no hi ha un bon procés d'avaluació sense una acció que es deriva d'aquest procés d'avaluació. Quina acció? Una acció de millora. Per tant, des d'aquest punt de vista i complementàriament a altres visions que es puguin tenir de l'avaluació, com una avaluació com a instrument de control, que en alguns moments segur que també és necessari, l'avaluació en un context de medi obert és essencialment, o hauria de ser essencialment, un instrument de millora. Un instrument que ens permeti millorar allò que estem fent. I en aquest document tècnic, aquesta és una idea que s'esmenta al principi quan es parla dels fonaments de l'avaluació. Quan es parla dels fonaments de l'avaluació, es plantegen dos grans objectius de l'avaluació a medi obert. El primer és la millora de la implementació de les accions. És a dir, no té altre sentit l'avaluació que intentar millorar allò que estem fent. Aquesta és una primera idea nuclear. I la segona és mostrar l'eficàcia de les actuacions. Són dues idees de moltíssima potència i que tenen més potència encara, jo també ho vull destacar, perquè són fruit de la participació de tot el col·lectiu. És a dir, aquestes idees no estan extretes d'un manual, sinó que estan extretes de la vostra visió, del vostre compromís i de la vostra pràctica amb el que haurà de ser aquests processos de millora. I això és nou. Això no hi era en el projecte tècnic anterior i en l'àmbit de justícia tampoc m'atreviria a dir que estigui generalitzat aquest plantejament de que cal introduir l'avaluació com un instrument de millora. Si més no, en documents tècnics com el que estem abordant avui. L'avaluació és un procés que s'acaba amb una acció de millora. Amb una acció de millora i amb una acció que ens permet també la sostenibilitat d'allò que estem fent. És a dir, si nosaltres som capaços d'identificar
què és el que no funciona, d'identificar quina part d'aquesta estructura que formeu les persones que treballen en medi obert és més dèbil, també estem en condicions de reforçar aquestes estructures perquè siguin més sostenibles, perquè generin menys processos de cremar-se del burnout, que es diu, no? El document tècnic, que és un document molt breu, té 4 pàgines i un parell de paràgrafs, s'estructura com en 2 blocs. El primer parla d'aquests fonaments, i ja m'he referit als 2 objectius fonamentals: la millora de la implementació i l'eficàcia de l'execució. Aquestes 2 idees són claus, com deia, d'una banda per millorar allò que estem fent, però de l'altra banda també per donar transparència, per mostrar què és el que estem fent i com ho fem, i quins resultats obtenim. Dintre aquests fonaments s'esmenten també, en el que el document diu que són paràmetres o criteris, que tenen a veure, per exemple, amb el paper que té l'avaluació per verificar la coherència interna dels programes. Què passa quan en un programa els seus diferents elements no són coherents entre si? L'avaluació ens ha de permetre identificar-ho. Fins a quin punt s'adequa el programa amb les característiques del jove? Fins a quin punt hi ha una bona connexió entre els programes o els recursos didàctics que feu servir i les característiques dels joves amb qui treballeu? En aquests moments tinc la sort de poder estar fent l'avaluació del programa Límits, justament per un encàrrec del centre d'estudis. I una de les idees que surten és aquesta, que el programa Límits està pensat per un col·lectiu d'una edat i d'unes característiques i s'aplica, perquè és necessari també, a joves d'unes altres edats amb unes altres característiques. Aquesta és una cosa fonamental, tenir-la en compte, saber-la, conèixer-la, donar-li transparència i, sobretot, prendre decisions després. 3. L'adequació dels programes i els recursos. Amb els recursos disponibles podem afrontar aquests programes? I si és que sí, molt bé, i si és que no, tornem-hi. Quines decisions i quines accions se'n derivaran? I finalment, una altra cosa important, perquè situa el focus també en el protagonista, que és el jove: quin nivell de comprensió té el jove de tot el que s'està fent, de les accions, de les mesures i de les metodologies que s'estan emprant amb ell o amb ella? I aquesta comprensió és un últim element clau en el procés d'avaluació. Això serien els fonaments. Després el document parla dels nivells d'avaluació i n'esmenta 4, i els repassaré molt ràpidament. El primer és l'avaluació de les actuacions educatives dels tècnics. És a dir, cal avaluar les accions que feu com a professionals. I aquí distingeix les accions derivades de l'execució de mesures, que poden ser accions directes o accions concertades. En les accions directes hi teniu una responsabilitat directa, evidentment. En les concertades cal la participació de les institucions doncs, que estan col·laborant o participant en això. L'avaluació del material didàctic, l'exemple que posava abans del programa Límits és un exemple més, però segur que n'hi ha molts d'altres. I l'avaluació de processos. I aquesta és una altra idea important en aquest document tècnic. Estem més acostumats a parlar de l'avaluació en termes de resultats finals quan en un procés educatiu el gruix i la intensitat del que fem té a veure justament amb el procés. I avaluar el procés ens dona moltíssimes pistes en aquest procés de millora. No tant els resultats, sinó el procés. És mentre estem treballant que hem d'anar identificant què és el que va millor, què és el que va pitjor i quines accions i quines mesures s'ha de prendre per optimitzar allò que ja va bé i per millorar allò que no va tan bé. Per tot això, i en el projecte es destaca que l'avaluació de processos és una de les claus, es destaca una altra idea important, que és la necessitat de compartir protocols, instruments, criteris, metodologies. L'avaluació no pot ser una acció que cadascú desenvolupi com millor li sembli. L'avaluació és una acció coral, harmònica, articulada i coordinada. I en el document s'esmenta la importància de que per fer tot aquest procés avaluatiu, de l'execució de les mesures, del material didàctic i dels processos, calen instruments comuns. No només pel propi col·lectiu, sinó també per quan es fan accions concertades. Potser amb més intensitat i tot, atès que són institucions diverses i persones diverses que no tenen el mateix vincle que vosaltres. Avaluació d'accions dels tècnics. 2. Avaluació de les accions de treball, de les condicions de treball. Un altre aspecte que va sortir amb intensitat i que el document recull breument, però recull,
és la importància d'avaluar les condicions de treball, que tenen a veure amb la mobilitat, amb els encàrrecs que es fan a medi obert, amb la gestió de la informació, amb com funciona la comunicació en aquest context, en com es distribueixen els temps per fer les diferents tasques i accions que feu, en com es treballa en equip i en quina qualitat i quines condicions i quina quantitat també tenen els recursos que estan a la vostra disposició per fer la feina que heu de fer. Algú podrà pensar que avaluar les condicions de treball és un instrument per lluitar per determinades qüestions, naturalment que ho és, però també és un instrument per ajustar el que ja hi ha. És a dir, no sempre l'avaluació de les condicions de treball implica només una reivindicació legítima de millors condicions de treball, sinó de reajustar les feines que es fan d'acord amb les condicions que hi ha ara per poder optimitzar. Però fins i tot en aquest segon cas, que és possiblement menys optimista, és imprescindible poder-ho avaluar per veure de quina manera es poden coordinar millor les accions, de quina manera es pot optimitzar la comunicació, de quina manera es pot facilitar, donades les condicions que són precàries i magres, el treball en equip, etc. 3. Avaluació de recursos d'entitats i de serveis. I aquí es torna a parlar dels recursos propis, dels recursos de la xarxa sociocomunitària i després d'aquells recursos específics que es fan servir en l'execució d'algunes mesures concretes. Clar, avaluar els recursos és important, no només les condicions de treball, sinó tots aquests recursos amb els quals es treballa, perquè són l'instrument imprescindible a partir del qual es fa la feina. Finalment, l'últim nivell d'avaluació és el que parla de l'avaluació de l'eficàcia de les intervencions. I aquí es parla de dos nivells d'avaluació en el document. Es parla de les microavaluacions, que són avaluacions de l'eficàcia que pugui tenir un pla individualitzat o una intervenció determinada, i després es parla de les macroavaluacions que tindrien a veure amb l'eficàcia d'una mesura, per exemple. L'exemple de límits, per posar un exemple que conec, probablement estaria en aquest segon cas. És una de les mesures, és un dels programes dels quals es disposa a medi obert per poder fer una part de les vostres intervencions. En aquest cas s'esmenta una altra idea important, de present i de futur. S'esmenta una idea de present que diu que els professionals de medi obert col·laboreu tradicionalment amb aquest tipus d'avaluacions. En dono fe, perquè en l'avaluació del programa Límits l'actitud de col·laboració de tots els professionals amb qui hem contactat ha estat màxima. Però parla de futur també. Per poder avaluar les intervencions i l'eficàcia de les intervencions cal la màxima col·laboració, cal el màxim compromís. Això és importantíssim. Sense aquest compromís i sense aquesta col·laboració, el procés d'avaluació s'esbiaixa, es desvirtua i perd valor. En aquest cas també, i aprofitant que estem en aquesta casa, s'esmenta en el programa tècnic, en el projecte tècnic, que per fer aquestes macroavaluacions és clau el paper del centre d'estudis. El paper del centre d'estudis, com ha fet amb el programa Límits també, que ha fet l'encàrrec i ha facilitat enormement la feina avaluativa, buscant, promovent les reunions, ajudant a establir els protocols d'avaluació, fixant terminis, controlant l'elaboració dels protocols, dels instruments. El centre d'estudis té un paper clau en això, i de fet ho ha vingut demostrant també. Aquests quatre nivells són els quatre nivells que, d'una manera molt breu, insisteixo, en quatre planes, planteja el projecte tècnic. Però aquests quatre nivells no es podran desenvolupar bé si no es concreten. Projecte tècnic, jo crec que amb bon criteri, amb bona mesura, és un projecte tècnic que és breu i que és, jo diria que inspirador del que ha de passar a partir d'ara. Projecte tècnic marca unes línies, defineix uns criteris generals, uns àmbits d'avaluació, uns paràmetres, però ara això s'ha de concretar. Quins seran els indicadors que ens permetran afirmar que una acció ha estat eficaç? Quins seran els indicadors que ens permetran prendre decisions sobre com reorganitzar determinats processos o determinades dinàmiques? Això cal concretar-ho. I per fer això s'ha d'entrar, i amb això acabaré, en un aspecte clau en els processos d'avaluació, que és el que s'anomena la cultura avaluativa. Cal fer una aposta, i jo crec que les pràctiques aniran conduint a construir aquesta cultura avaluativa, però cal una actitud inicial, que és aquesta actitud que s'esmenta en el document de col·laboració. Si l'avaluació,
I aquí es parla de l'avaluació també del que vosaltres feu, de l'eficàcia de les accions que vosaltres feu. Només es podrà avaluar això si vosaltres considereu que aquesta avaluació és efectivament això, una oportunitat de millora. Només si es considera l'avaluació com a oportunitat de millora, es construeix una cultura avaluativa propícia a aquesta millora. Quin és l'escenari contrari? L'escenari de la sospita. Per què estem avaluant ara això? Què hi ha al darrere d'aquest procés avaluatiu? Quins interessos s'amaguen davant d'aquestes preguntes? Per què ens ho pregunten ara i no... Per exemple, aquest tipus d'actitud, que jo ara simplificava, és característic de la cultura de la sospita. O, si voleu dir-ho d'una altra manera, de la cultura de la queixa. No ens confonguéssim, eh? En un context professional difícil i complex com és el vostre, cal estar amatents i cal estar alerta, perquè no tot el que es fa va en la línia de la millora. I, per tant, jo no estic dient que cal tenir una actitud, diguéssim, que sumisa o confiada davant de qualsevol canvi o qualsevol mesura. No estic dient això, eh? No ens confonguéssim. No instrumentalitzéssim l'avaluació per desvirtuar-la quan encara no l'hem feta servir. Jo el que dic és que l'avaluació, si ha de ser una oportunitat de millora, un s'hi ha de posar a bones. Però a bones vol dir amb esperit crític. L'avaluació, quan s'aplica en un context com aquest, en un servei com aquest, en un àmbit com aquest, és un exercici de progrés, d'avenç. L'avaluació, quan s'implanta en serveis que tenen vocació de servei públic, com és aquest, i que tenen vocació de seguir sent un servei públic, són un exercici de transparència i de responsabilitat, o almenys això haurien de ser. I són processos propis de societats democràtiques avançades. Només les societats democràtiques avançades s'atreveixen a posar sobre la taula allò que es fa, com es fa, per què es fa i què és el que costa. Hi ha un programa molt interessant, que no sé si encara funciona, crec que sí, de l'Administració Federal dels Estats Units, que es diu improve.gov. Improve vol dir millora. I és una pàgina web on es dona informació pública de tots els programes que tenen finançament federal. I es diu si funcionen, si no funcionen, i si no funcionen, es diu o que es tanquen o quines mesures s'aplicaran perquè funcionin millor. Els Estats Units no són model per moltes coses, però al meu entendre per aquesta sí. Una societat democràtica avançada s'ha d'atrevir a posar sobre la taula allò que està fent, amb orgull, perquè s'està fent bé, però també amb humilitat, buscant de quina manera podem millorar allò que fem. El document està escrit, el repte està servit. Gràcies.